La cooperativa de la Sénia fa molts anys que està, bueno, està gestionada per dones. Jo crec que les dones les animaria que es presentessin més als consells rectors perquè hi ha dones pageses i fa falta un altre punt de vista. Important estar-hi, i més si ets pagès o pagesa, que és que és el teu futur. Són poques, devem ser 5 o 6 dones que treballem. I joves en general, ni homes ni dones, són molt pocs. El relleu lo tenim bastant fluix. I sí, penso que és una feina que abans era molt dura, però ara està molt mecanitzada i seria fàcil de fer, molta qualitat de vida, tens el teu horari, te'l poses tu, així com nosaltres que fem a Olivera. No, és una cosa que se fa malbé en 10 dies. Tens temps per poder-ho collir, per poder-ho plegar, per... tens molt de temps i poder-te-ho gestionar, crec que és molt de valor, però pues, està com a mal vist ser pagès o pagesa. I crec que és un error perquè és una porta oberta de futur que, la veritat, esperem que les administracions facin alguna cosa més perquè molts de joves, i igual nois que noies, es puguen dedicar a això. Si no, no sé de què menjarem.